Esperem que vingui més gent perquè ja crec que ja estem a tope. Bueno, avui presentem aquesta xerrada de les pageses aquí a Piera i dir-vos que aquesta xerrada és una d'aquestes que fem del Piera quilòmetre zero. Doncs fa molts mesos jo llegeixo molt ambient, estic subscrita al Parc Rural de Montserrat, no sé si sabeu què és. No saps què és el Parc Rural de Montserrat? Doncs és com una entitat de la Diputació de Barcelona que engloba tots els pobles que estan al voltant de Montserrat i tracten sobretot temes de pagesia. Llavors, si et subscrius, cada setmana o cada 15 setmanes et van enviant entrevistes que fan a la gent dels voltants. I ara, al mes de maig, també teniu el mercat de producte de proximitat. I vaig llegir una entrevista que li havien fet amb una noia de la Fortesa i vaig pensar, ostres, podria fer una xerrada de pageses. I com que l'Associació de Dones sempre està disposada a ajudar-me a fer coses a la biblioteca, doncs no van tenir cap inconvenient. Llavors vam estar buscant i sabia que la Maria, que la tenim aquí sentada, doncs estava molt vinculada al món de la pagesia, que ja ens ho explicarà, i després vam contactar amb la Núria, que també va estar disposada. I no em puc oblidar que aquesta xerrada dels Piera quilòmetre zero sempre ho fem amb el Centre d'Estudis Piarencs, que a l'Antoni el tinc allà baix, però i res, que dono pas a la Neus. I sobretot moltes gràcies per assistir, que sempre m'oblido de dir que moltes gràcies per assistir. I dono pas a la Neus, que és la que moderarà una mica aquest diàleg entre aquestes dones emprenedores. Moltes gràcies. Hola, bona tarda a tothom, moltes gràcies per assistir-hi. Bé, com ha explicat una miqueta la Sílvia, doncs aquesta xerrada d'avui és una d'aquelles que podríem dir exactament un exemple de fer xarxa. Perquè aquí hem vinculat, a banda del territori, hem vinculat també tot el que s'està fent sobre el coneixement de Piera en si, a Piera quilòmetre zero, i també ho emmarquem dins dels actes del Dia de la Dona, que sabeu és el dia 8 de març. Per tant, aquí hem col·laborat diverses entitats i això és el que interessa perquè d'alguna manera fem aquesta unitat de tot el que és Piera i el que representa, que tenim un ventall molt divers. A banda d'això, nosaltres també voldríem fer aquesta jornada especialment amb dones que es dediquen al món de la pagesia, que en aquest cas no volen ser dones, reivindicar el tema de dones i de no dones pageses. Són dones i són pageses, però no són dones pageses. Vull dir, no sé si m'enteneu. Són dones que es dediquen a la pagesia, igual que un altre es podria dedicar a l'ensenyament, d'acord? És la seva tasca. I d'alguna manera també el que volem és reivindicar aquesta figura i donar la importància que té i us explicarem una miqueta tot aquest món. Aleshores, primer de tot us vull presentar a les nostres convidades, d'alguna manera. Tenim per una banda a la Maria Rovira, que és la que teniu més a l'esquerra. La Maria Rovira és, a banda de dedicar-se a la pagesia, actualment té una empresa agrària a la Fortesa que es dedica a l'horta, a la fruita dolça, a la vinya i a l'olivera, i ella també pertany al que és el Parc Rural de Montserrat. Bé, a banda ella va començar en un món completament diferent, però va començar després a fer formació sobre la gestió d'empreses i el cultiu ecològic, i d'aquí s'ha esdevingut també el seu procés professional.
a banda d'ella com a la vinculació en el món de la pagesia, no tan sols és el fet de treballar-hi, sinó que també és un punt molt important del que és de la reivindicació de l'entorn pagès. Ella pertany a Unió de Pagesos des de fa molt de temps i fins i tot vosaltres segurament l'heu vist moltes vegades en algun programa de televisió o de ràdio perquè és una figura destacada d'aquest món. Després, per altra banda, també tenim la Núria Cantí. La Núria va començar els seus inicis en el món agrícola, va començar amb una cooperativa, que va ser la primera cooperativa de productes ecològics que va haver-hi al territori espanyol, i posteriorment, fa uns més o menys 3 anys, que es dedica al treball autònom. I ella també ven els seus productes a cooperatives i també ven al detall. No m'he recordat abans de dir-vos que la Maria que ven els seus productes es fa també repartiment a domicili, vull dir, al detall, el que es diu al detall. Bé, una miqueta us explicaré com anirà aquesta xerrada. Primer de tot el que faré és, us emmarcaré una miqueta com està actualment el món de la pagesia a Catalunya i també quin és el futur que hi ha en aquest món, i després ja passarem una miqueta a parlar tant amb la Maria com amb la Núria. D'acord? I després al final, si vosaltres voleu fer alguna pregunta, doncs us deixarem aquest torn obert de paraula perquè vosaltres podeu preguntar. D'acord? Doncs som-hi. Bé, doncs com us he dit, principalment el que volem fer és el reconeixement de les dones en el món agrari, i jo vull que us quedeu amb aquesta frase que diu aquí, diu, sense dones no hi ha territori. És a dir, tot i que sempre s'ha vinculat a la dona en el món pagès, a casa, també hem de pensar la importància que ha tingut la dona durant tota la història en el camp. La dona ha sigut el puntal del manteniment de l'economia del nostre país. Aquesta economia amagada, però de fet ha sigut el puntal econòmic del país. Bé, és una miqueta complicat, aguantar tantes coses alhora. Molt bé. Com podeu veure, aquí ja ho diu, les dones durant tota la vida han sembrat, han sostingut el món rural durant moltes generacions, i a més avui el que volem fer no és tan sols reconèixer-les, sinó també escoltar-les, saber de primera mà què en pensen, quines dificultats es troben, tant per treballar en un món tan complex com és l'agricultura, i a més el fet de ser dona, també una miqueta què representa per elles. És a dir, farem una miqueta de viatge amb la presència històrica del camp, de les dones al camp, després com s'ha invisibilitzat les dones dins de l'estructura econòmica i quin és el futur que tenim de l'agrícola al territori, i després també aquest lideratge que ara comença a sorgir en el món pagès. Molt bé. Bé, aquí ara serà una miqueta, però més que res és per centrar-ho. A Catalunya només el 30% de les explotacions agràries estan com a titulars dones. Tot i que en el món real és molt superior, però de fet només com a titulars és només un 30%. I heu de tenir en compte, però, que la meitat de la població rural són dones. Vull dir que la meitat són dones, doncs d'aquesta meitat només un 30%
tenen la titularitat. A la província de Barcelona, la proporció d'explotacions dirigides per dones ha passat d'un 11% de l'any 99 a gairebé un 19% en el 2020. Tot i que les explotacions, és a dir, han reduït el nombre, han disminuït el nombre, però sí que hi ha més dona. És a dir, són més petits, però hi ha més, hi treballen més dones. Dins de l'estat espanyol, el percentatge de gestors d'explotacions agrícoles femenins ha augmentat de manera sostinguda. Actualment, aproximadament és un 29%, segons les dades del cens agrícola. Aleshores, com veieu aquí, aquesta, ja ho deia, aproximadament el 30%. Aquí es parla de la DUN. La DUN és la Declaració Agrícola Única, que és el registre d'explotacions. Més que res perquè si sentiu parlar alguna vegada de la DUN, doncs sabreu què és. Bé, aquí tenim imatges del nostre territori. Molt bé, ara també volem saber l'afiliació, el fet que les dones, com s'han trobat actualment, com es troben en aquest terreny. Hi ha moltes desigualtats significatives en l'ocupació, en l'accés als recursos i el reconeixement professional, tot i que el seu paper és essencial en el desenvolupament rural. Tot això s'agreuja per la manca de reconeixement legal i del registre oficial en molts casos. Tradicionalment, les dones han estat treballant en el món agrari, però des d'una perspectiva familiar, no com a titulars. És a dir, d'alguna manera estan invisibilitzades per la part masculina. No han tingut aquest sentit de propietàries de la seva professió o de la titularitat del camp que treballen. Aleshores, per tant, és molt difícil que se'ls reconeguin aquests drets laborals. I aleshores una de les coses, això, possiblement la Maria ens podrà explicar una miqueta més, perquè ella, dins del món de la Unió de Pagesos, ella porta tota la banda d'aquest tema, de la visibilització de les dones a l'entorn pagès. Molt bé. Ara volem saber una miqueta com és el futur, quin futur tenim en la incorporació dels joves, les dones joves en el món de la pagesia. És gràcies a Déu, molt a poc, però creix una miqueta. El que passa, i aquestes veus que van venint, doncs d'alguna manera volen donar aquesta visibilitat a la dona i fomenten, com fomentem principalment dins del que seria l'associació de dones, parlo en veu pròpia, una miqueta la igualtat de la dona en qualsevol aspecte de la nostra societat, tant des de la perspectiva econòmica com des de la perspectiva social. Per tant, aquesta joventut, aquestes dones que van pujant, doncs el que demanen és aquesta igualtat, aquest reconeixement i que també volen formar part d'aquest relleu generacional. Us volia posar alguns exemples sobre el fet que els joves, com les joves van incorporant-se en el món agrari. Per exemple, hi ha la Catalonia Shepherd's School, que és una escola de pastores, que, segons consta, ha doblat la presència, des de la primera edició que es va fer, ha doblat la presència de dones en els alumnes. Després s'ha fet, també hi ha un congrés
el Women in the Rural World Congress, és un congrés internacional del món rural. També que les dones estan reivindicant aquests càrrecs de lideratge. És a dir, que les dones que pugen, pugen fortes. Vull dir, com podeu veure. Bé, intento no fer-vos pesats, però més que res és per emmarcar una miqueta el món. Bé, quins reptes hi ha actualment dins del món rural? Que això d'una miqueta també ens servirà després per començar la nostra xerrada. Hi ha un accés limitat als recursos. Hi ha aquestes desigualtats en el reconeixement i per tant en la remuneració, és a dir, en el que es percep. Això sempre ha estat en tots els sectors econòmics, no sé per què les dones hem de cobrar menys que els homes. No sé per què. I també és difícil arribar a la presa de decisions. Aleshores, per tant, veiem que la bretxa de gènere i el reconeixement aquí en el món rural també existeix. Què podem dir del futur? Doncs, per exemple, una de les coses que s'observa és aquesta tendència cap a pràctiques més sostenibles i ecològiques. I normalment són aquestes explotacions femenines tendeixen a ser sostenibles i bones, acostades al que seria el medi. Quines solucions podem tenir en aquests reptes? Doncs sobretot hi hauria d'haver-hi formació i educació, fomentar una miqueta des de joves que l'entorn rural també existeix, que la pagesia i l'agricultura i la ramaderia són importants per subsistir, perquè sense elles no menjaríem, pràcticament, ni que fóssim vegans ni sense ser vegans, no menjaríem. Vull dir que, per tant, és important que hi hagi aquest relleu, per tant, hi ha d'haver-hi formació, hi ha d'haver-hi polítiques d'inclusió, és a dir, que d'alguna manera a les dones se'ls beneficiï pel fet d'intentar treballar en el món rural, i després que es doni aquest suport a les xarxes de dones, a les cooperatives i en aquestes associacions de dones que es dediquen al món de la pagesia. Bé, una miqueta ja passades aquest rotllo que us he donat, només per emmarcar, doncs ara ja passarem, jo faré unes preguntes a la Maria i a la Núria, i aleshores a partir d'aquí doncs aneu. Si voleu aportar alguna informació al que he dit, sou... Molt bé. Una miqueta ens agradaria conèixer com vau començar en el món de la pagesia. Si era per continuïtat familiar o va ser una decisió pròpia. Les dues. Sí, les dues, va. Crec que no sé com va. Hola, se sent? Sí. Hola, sí. Bé, en el meu cas va ser, jo sempre havia volgut ser pagesa, però va néixer l'hereu i aleshores, doncs, quan neix l'hereu deixes de poder ser pagesa. De totes maneres vaig poder estudiar, que va ser una gran possibilitat i penso que va anar bé. I em vaig incorporar quan tenia 40 anys, perquè el meu pare estava malalt i algú es havia de fer càrrec de l'explotació i com de jove no vaig poder ser pagesa, doncs em vaig incorporar als 40 i fins ara. Molt bé, ara em toca a mi, Sí, ja va? Sí, ja va? Vale. Sí. De què parlàvem? Com vas començar? No riguem, perquè això va en sèrio. Com vas començar al món pagès? Vale, jo, primer de tot amb el meu company... Núria. Sí? Vale. Primer de tot de cara al meu company i després em van enredar a la cooperativa i vaig estar 25 anys més allà treballant
I bueno, una mica és això, la meva vida pagesa ha sigut així, no és tan bonica com la que quan estàs podant, que és molt més interessant, que és el que faig ara, m'agrada molt més, no? I és així. A la família ja hi havia, s'hi dedicava? El meu company sí. Per tema... No, Bueno, sí, jo de petita havia treballat a casa meva sempre, vull dir, tots els germans, érem molts germans i treballàvem. Val, perdó. És això, vull dir que sempre hem treballat i sempre... això. Heu sentit que pel fet de ser dones el vostre camí ha estat diferent? Així com la Maria ens comentava el fet de la diferència entre l'hereu i les noies. Bé, jo en principi em semblava que no, perquè jo havia treballat com de directiva en una empresa i m'anava a homes i no tenia cap pega. Quan vaig arribar a la pagesia va ser diferent, perquè com no en sabia res, i després si anava una jornada o això, si aixecava la mà mai em donaven la paraula, suposo perquè era gairebé l'única dona. I aquí sí que vaig trobar diferència i per això em va semblar que havia de treballar molt per deixar perquè les dones estaven completament invisibles, cosa que jo sempre deia que mai havia cregut que una dona, si no estava en un lloc, era perquè no volia, perquè en principi jo havia aconseguit el que volia, però després vaig veure que tu havies de guanyar doble, no? Encara que treballessis bé, i en el meu cas, evidentment, que era la terra meva, no? Vull dir que era jo la feina que feia i em la muntava, però de cara en fora sí que hi havia diferència. Hi havia molts homes i inclús a la Unió de Pagesos hi havia 14 homes i jo. I allà et havies de guanyar el lloc, no m'ho pensava tant, però sí. Clar, jo en el meu cas és diferent, és la cooperativa, que justament vam començar dones a la cooperativa d'Ortec, diguéssim, i bueno, anar fent, vull dir, bé, jo estic contenta d'estar allà, d'haver estat 30 anys, però bueno, també hi ha moments que canvies les coses i dius, bueno, ja està, vull dir, ha sigut molt bonic, m'ha agradat molt, però ara ja no puc i ara faig altres coses i ara estic amb el Josep, amb la meva parella, vaja, fent de pagesa. Quin ha estat el moment més difícil que heu viscut com a pageses? Jo no ho sé, Jo tampoc. ara mateix. Home, quan et fa una pedregada, quan et fa una gelada, que abans ho passes fatal i perquè t'has de mantenir tot l'any i no tens ingressos, és l'únic que puc dir. El més, fer el que has volgut, ho fas per vocació. Sempre diria que les dones que es vulguin incorporar, tant homes com dones, si no ho senten, no s'hi dediquin. Si miren que els comptes siguin 2 i 2 fan 4, mai fan 4. I és l'únic, però per el més, no. Sí, tots hem tingut pedregades i... Bueno, aquestes coses, aquestes inclemències meteorològiques que et porten un desgavell econòmic que t'afecten durant un any o 2 o més, però no. Bueno, potser algun dia davant de la policia em volien fotre hòsties, però això ja que formava part de la seva vida, però bueno. Però les dificultats aquestes, és a dir, són les mateixes dificultats que pots tenir ser home o dona. És a dir, que no hi ha hagut, en aquest cas, una diferència, no? No, per mi no. No, per mi tampoc. Creieu que la feina de les dones al camp ha estat prou reconeguda històricament? Potser no està prou reconeguda, molt reconeguda sí, perquè sempre són pals de paller, que és fantàstic. Sense el pal de paller, si no la casa cau. Però resulta que no et tenien en compte per res. No puc dir pel meu cas, però sí que veia que moltes dones no pagaven seguretat social i treballaven més que l'home o tant, que prenien les decisions potser conjuntes, però qui les executava era l'home. Vull dir, en aquest aspecte hi havia diferències, no? Però no sé, jo no sé què...
No recordo gaire bé que m'has preguntat. No, això és històricament... Ja passa, sí, això. Però si han estat reconegudes No, històricament. però és això, que sí, molt reconegudes, però durant molts anys a mi em va tocar voltar per tot Espanya i per molts anys, per això em van donar la Creu de Sant Jordi, per treballar en favor de les pageses, per la seva economia, perquè sempre he pensat i sempre he predicat dones, sigueu independents mínimament econòmicament, encara que després topar el mateix sac perquè no arriba ni l'un ni l'altre, però que era necessari que si volies estar amb una persona que hi estiguessis perquè l'estimaves, però no perquè hi havies d'estar perquè no sabies on anar, perquè sí que és cert, hi havia moltes dones que es quedaven a casa i et deien no, és que jo ho tinc tot, i no era veritat que tenia tot. Sí, jo puc anar al banc i ho tinc tot, però si l'home deia que marxés o havia de marxar, es quedava amb una balda de bany i una mà al darrere, i situacions d'aquestes sí que n'he viscut d'aquestes situacions, i això era greu. Estaven invisibilitzades completament, no sabien on anar després, vull dir que s'aguantaven el que fos. Això sí. Jo això no ho he viscut. Bueno, jo hi he viscut perquè per la banda sindical, perquè ho explicaves i després venien realitats que eren esgarrifoses. Esgarrifoses quan aparentment era tot semblava que tot anava bé, oi? Tot semblava que anés bé, per la festa major, la gran festa major, anàvem a fires de no sé què, però després era una altra realitat. Clar, no, i d'alguna manera també la llei catalana, la llei rural catalana, també d'alguna manera afavoria més l'home que la dona pel fet, si a casa hi havia, en l'entorn rural em refereixo normalment, sempre s'afavoria més a l'home que a la dona, no? Depèn, però la gran sort que tenim és que amb la llei catalana el meu és meu i el teu és teu. I això és fantàstic, que no ens passa com les gallegues, que quan es mor el pare passa per l'home. I llavors la dona, per molt que vulgui cuidar vaques, no pot cuidar, les pot cuidar, però no les reconeixen. Vull dir que en aquest aspecte jo penso que estem molt bé. És a dir, que hi ha una diferència que ha voltat per tot el territori de l'estat espanyol. Hi ha diferència entre la situació de la dona a la pagesia, la dona pagesa o les pageses aquí, a la resta de l'estat. Clar, perquè allà no sé com es diu un altre nom. Aquí tenim separació de béns i allà... Sí. Que té un nom allò. Sí, a Ganancials. Això, Ganancials, es posa tot al mateix sac. I clar, això és un problema. Potser ho portes més tu i tot va per tots. Doncs en aquest cas estem millor. Sí, i tant. La mare no ho sent. Posa't el mic, com a Núria. Tinc el monoll. Si no t'acostes, Ja, és que sí, estic en plan. posa't-ho així. Ah, sí? Vinga, va. Heu viscut situacions on no se us ha reconegut com a titulars o responsables del vostre terra? Això sí. Sí, perquè ja la gent pregunta, el meu home té una empresa i li pregunten a ell què fa a la terra i clar, soc jo la que ho porto. Vull dir que sí, això sí. I anar a comprar un tractor i anar amb el meu fill i dir-li al meu fill, explicar-li les coses i diu, pues a mi no m'interessa el tractor, jo l'acompanyo, per exemple. No? Coses d'aquestes sí, que sembla... No considera que una dona pot anar allà i fer el que vulgui, no? Ja. Sembla mentida, no?, que hem de reivindicar-nos. Això que sembla mentida, que t'hagis de reivindicar i que soc jo. No és el mateix. Les circumstàncies, no sé. Noteu diferències generacionals en el reconeixement de les dones pageses? A les pageses? Sí. La Núria. No, jo no, tu tira. Jo ja he vingut aquí, ben mona. Fas molt bé, fas molt bé, Maria. Hi ha diferència? Sí que hi ha diferència. Jo penso que... però no tanta. Jo crec que quan jo era jove,
aquella època vam fer molta feina, tant pageses com no pageses, reivindicant el paper de la dona a qualsevol lloc. I ara hi ha vegades que ens estem trobant nenes que volen ser princeses i que les mantinguin. I això em preocupa molt. Per tant, tenim moltíssima feina encara per fer, perquè no pot ser això, de cap manera. Per tant, que, bueno, no sé, que ens queda feina i si som més grans i hem de treballar, haurem de treballar per això. Seguint una miqueta així, aquesta pregunta, com veieu la presència de les dones en el sector agrari avui en dia? Home, n'hi ha moltes més. Diré que a la Unió de Pagesos em sembla que hi ha 5 dones a la comissió permanent i nosaltres érem 14, i la cap de la coordinadora és dona, és per primera vegada, per tant, jo penso que bastantes més, et trobes a les reunions més dones. Sí, està bé. Quins obstacles continuen havent-hi? Núria, que tens obstacles. Jo no. Jo que clar, estic a casa amb el Josep i anem fent i ja està. No sé, per exemple, parlo d'accés a la terra, la conciliació, finançament, el relleu... L'accés a la terra la tens exactament igual homes que dones. Jo admiro a tots els joves que s'hi posen i que no tenen terra, que no tenen tractor, perquè jo quan vaig començar ho tenia tot, vell, però bueno, ho tenia tot. Ara, com diuen, no, és que no tinc terra, haig de començar a llogar, haig de comprar un tractor, haig de comprar no sé què, i per mínim que compris, val una morterada. És una passada. Bueno, és molt exagerat. Que sí. I tant. Sí. Ara que ja al final han aconseguit que el reglament de la llei d'espais agraris es tiri endavant i ara si hi ha terra sense treballar et poden obligar a llogar-les. Vull dir que fins ara no feien res esperant l'especulació, si faran cases o faran no sé què, ara això no és possible i està bé. I després dins el Parc Rural de Montserrat, com ha parlat, hi ha un banc de terres. Vull dir que algú, jo vull ampliar la meva base territorial, tens la possibilitat d'anar allà i la millor t'entens amb la persona i em va bé. I després des d'Unió de Pagesos, els joves d'Unió de Pagesos no ho han acabat de perfilar del tot, però si tu et vols jubilar i un jove es vol incorporar, quan t'incorpores difícilment vius perquè hi ha més despeses que ingressos, per molt que vulguis, i si no tens estalvis, doncs hi haurà l'oportunitat del que es jubila pugui cobrar alguna cosa i el que s'incorpori també. Llavors això està bé perquè hi ha una mica d'ajut com a mínim a menjar cada mes, perquè això és inevitable. I perquè roba igual te la poden donar, però has de menjar cada dia. I això està bé i bueno, s'està acabant. Sembla que no està acabat del tot, però jo crec que és molt necessari això. I qui ho deixa, doncs que també cobri alguna cosa, perquè la jubilació nostra és una misèria, no és ni el salari mínim interprofessional. No, que d'alguna manera et veus obligat a estar treballant durant molts anys. És a dir, que no et pots fer jubilar com qualsevol altre, no? Vull dir, jubiles quan ja no pots més. Bueno, si el cos aguanta, no t'has de jubilar. Si tens problemes, t'has de... Clar, evidentment. La salut, sobretot. Exacte, és la salut. Però és veritat que sí que els pagesos tenen... Perdó, sí? Ara sí que sí? Vale. Ja, al final sortirà bé, oi? Ara no sé què anava a dir, Maria. Ara ja l'hem fotut, Jubilar. El tema estava parlant de la jubilació. I del fet d'haver de treballar fins que el cos aguanti, no? Sí, però els pagesos estan enamorats, hem treballat tant, els agrada molt, als pagesos els costa molt sortir de la terra, és una cosa... Sí? Sí. Em diu bé ara? Bueno, menys mal. Doncs això, que jo ho veig pel meu company, que ell és incapaç, ell sembla que es morirà allà amb un tros, és una mica bèstia el que dic, però vull dir que ell, per ell és importantíssim el que fa i el que està enamorat de la feina que fa. I s'ha de deixar que vagin fent, i jo que sé, jo el dia que em cansi me'n cansaré i ell anirà fent segurament, estic segura.
Això vol dir que tu no estàs enamorada de la feina que fas. Sí, a mi m'agrada la feina que faig, m'agrada molt podar, m'encanta la la feina que faig ara i ho trobo molt bonic. Has anat podant i treballant, és molt bonic. El camp és molt bonic i l'hem d'estimar molt i hem de pensar que la gent que està al camp, què fa, com treballa, si tenen més... A veure si m'explico, és que tinc un problema a vegades a l'hora de parlar, Costa tant micro. Sí. No, a part d'això, Bueno, és això, el que volia dir ja està dit. Clar, un dels temes que no hem tractat és la conciliació, és a dir, més o menys som grans i no tenim aquest problema, però les dones joves, les joves que s'incorporen a la pagesia, com si volen tenir una família, com ho veieu això? Però jo penso que és el mateix problema que té qualsevol dona que va treballar, que es troba que on te porto la canalla, és el que passa. Què trobo l'inconvenient ara? Que abans agafaves la teva criatura, la posaves dins una caixa i anaves a encaixar. O a l'hora de collir raïms venia, li donaves unes tisores de la roba i un cubell petit i venia. Ara, si és al setembre, venen uns senyors i et posen una multa perquè l'estàs fent treballar i té 14 anys i el que fas és per no deixar-los a casa sols. I a més aprenien que, i si els agradava allò era bonic. Jo me'n recordo que anava a casa la Núria a encaixar préstecs a casa meva i jo, no sé si quasi potser no arribava per encaixar. I anaves aprenent i llavors et pagaven una miqueta, que no sé si era molt o poc, però m'era igual, però tenia uns diners per gestionar i anava aprenent. Això ara està totalment impossible, és fins als 16 anys i llavors què em fas d'aquella canalla? Però vull dir, tant sigui pagesa com no pagesa, què em fas? Els tens allà a casa, penses que hem fet alguna cosa? Això se li ha acabat la pila? O no? Si voleu. Potser no. No, ja està. Li toca. Vale. I aleshores és això, que jo penso que és complicat per tothom. Perquè si en 14 anys els poguessis agafar, jo tenia tota una canallada a collir préssecs, s'ho passava en bomba i després cap a el que fos. I ara tot és possible. I el relleu generacional, com el teniu vosaltres? S'acabarà amb nosaltres, vaja, segur que s'acabarà amb nosaltres, segurament. Bueno, potser trobarem algú de fora i vindrà i serà il·luminat com nosaltres i s'apuntarà, jo què sé, no ho sé. De moment jo vaig tirant. De moment tinc no sé quants arbres per plantar allà a casa que estan per plantar i s'han de plantar ja, vull dir, és el que tinc clar. Però bueno, ja, tampoc hem de pensar tant en el demà perquè de cop i volta potser se t'esguerra tot, per tant, ja ho veurem. Quin paper creieu que té la pagesia dins del futur de Piera? Això és complicat, oi? Bueno. Jo només et diré que, per exemple, a la Fortesa, que tothom era pagès, em sembla que en queda ara, deuen quedar 2 que no estan jubilats. I a Sant Jaume 4 o 5 ja. Sí, que ara estan una mica més animats, però... Bueno, jubilats sí que n'hi ha i que continuem treballant, els jubilats continuem treballant, vull dir, aparentment fem molta feina, vull dir, es veu la terra treballada de moment, que no està bé. Per cert, hi ha els presseguers floritis tan preciosos, si voleu venir a donar una volta. Per fer fotos xules? A fer fotos xules, sí. I el fet de pertànyer al Parc Agrari de Montserrat, com ho veieu? Vull dir, ens beneficia a Piera? Home, sí, sempre estàs dins un lloc i et fan propaganda, però tampoc molta gent no en sap massa. Jo perquè em coneixien a la Diputació, no sé, coneixo Déu i sa mare, i tothom ve allà i fa fotos i
que hauré d'acabar perquè vaig cedint drets d'imatges i que aquí no cobro res. Però, bueno, no sé, et coneix més gent, no? Te'n recordes? Què pot fer el municipi, aquí tenim algú del municipi, per donar suport a les pageses? Ja no sé què vols dir. Hi ha alguna cosa que puguem fer? Quin compromís. Sí? Jo no. Jo tampoc, jo no ho tinc clar tampoc. És que no sentia corregut tampoc, a veure, no... Algo específic, no sé, s'ha de continuar apoyant, però clar, també hem de mirar que pageses i pagesos, perquè tampoc som tantes, vull dir que, no, tampoc, perquè jo penso que dels pagesos que conec, les seves parelles no s'hi dediquen. Vull dir que són ells intentar donar suport, però també quan s'intenta fer un mercat hi participen poc. Vull dir, com altres llocs, que es fa el mercat, com ha dit el maig, oi? Que es fa el mercat. A veure quanta gent vindrà al mercat. No sé. Nosaltres havíem estat al mercat i déu-n'hi-do, la gent que hi havia. Al mercat de... Al mercat de Piera hi ha gent, però pagesos... Ah, pagesos també, aquest any sí. Sí, el del diumenge al dematí. Sí. Ja, per quants? No ho sé. Bueno, molts no. 3 o 4. Bueno, però no n'hi ha gaires. No. I, per exemple, vosaltres veniu i ja no veu venir aquest any passat. Jo al principi també vaig venir bastant, però clar, el que deies de conciliar. I anava al mercat el dissabte sense dormir, el diumenge a Piera. I ja no donaves per més, perquè havies de collir. Ja em ve i al dematí, de bon dematí, lleva't, vés al mercat, acull, porto al mercat, aplega a les 3, arribes a casa, és que no tenies ni vida familiar, ni vida social, ni res. I era treballar. I això no s'hi val. No. I ara? Tampoc ha de ser. Quin missatge donaríeu a una noia jove que vol dedicar-se a la pagesia? Sí, espera't un moment a veure si surt. Bàsicament que si realment li agrada el camp, doncs que s'hi tiri, que demani, busqui, i demani, si no té terra que la demani, i anar fent, és així, clar que sí. Sí, jo crec que sí, que és això, però el que he dit abans, si no té verdadera vocació, com deia la Núria abans, és que si li treus la terra, jo haig d'estar allà, hem d'estar allà, que no cal que s'hi posi. Si s'hi posa com un gran negoci, això no vol dir que no en puguis viure, que és una altra cosa, però si tu poses com un negoci i comences a fer números, fracàs absolut, perquè t'amargaràs la vida o et aniràs empenyant i no hi ha cap manera de que aquells números surtin. Ha de ser una cosa vocacional que t'agradi, que t'apassioni, que t'agradi veure tot aquest cicle de la Terra, que és super... és que és preciós, i ja està. I el que he dit, quan t'enfades, quan et ve una gelada, quan et ve una pedregada, llavors t'enfades però tornes a començar, perquè torna a començar aquest cicle. O sigui que és apassionant, jo penso. Sí, és fantàstic realment, és la natura en si, no? Sí. És aquesta cosa tan bonica que tenim i a vegades ni ens la mirem tampoc, però bueno, és això. A vegades s'ha de mirar amunt també. També. I bueno, jo sempre ho deia alguna vegada que havia, ara ja no vaig a reunions d'aquestes importants, però que havia d'anar a una reunió important i em deien, ostres, i a vegades estàs molt tranquil·la. Dic, és que ja he tallat tots els caps abans d'arribar, perquè he anat a podar i aquelles estisores anaven com una volta. I dic, ara ja estic satisfeta. I dic, què és això? I per acabar, què és per a vosaltres ser dona i pagesa avui? Ser dona ja és importantíssim. Home. És veritat. I pagesa és això, és estimar la natura bàsicament, i bàsicament és això, per almenys per mi. Sí.
És que si no, ara ja no tindria sentit. Si no ser pagesa ja no seria... Ja tindria sentit perquè és el que més m'agrada fer. A més, vosaltres les dues us dediqueu al producte ecològic, a més, vull dir que sou amants, purament amants de la terra. Sí, jo sempre ho dic, soc una mica escarosament ecològica. Perquè tot és ecològic. Però bueno, és la nostra manera de viure, no? Sempre ho hem fet així. Sí, sí. Molt bé, si algú de vosaltres vol fer alguna pregunta. No cal que em portis micro. No? Dos preguntes, una per cada una. Núria, els preus dels pagesos. No ens podem queixar nosaltres, com que estem a la cooperativa són bons els nostres preus. Però el del raïm, per exemple... El raïm és un altre món, sí. El raïm, un pagès que té raïm, per anar a fer un cafè amb llet al bar ha de collir 5 o 6 quilos de raïm. I això no és o el del cereal, a 180 euros o 170 la tonelada, què vols que et digui, no? Sí, sí. Per tant, aquest és un problema que tenim els pagesos, entenc jo, que no podeu marcar el preu, sovint, una altra cosa que facis l'horta, el teu producte ecològic, que serveixis a casa, o estiguis en una cooperativa, no ho sé, això és una cosa. Sí, que m'expliquis això. Després l'altra, per la Maria, que has passat molt, com aquell qui res, amb un petit detall insignificant, que tens la creu de Sant Jordi. Sí. Home, explica una mica, no? No acostumem a tenir una creu de Sant Jordi aquí. Una pagesa amb la creu de Sant Jordi, això és fantàstic. No, amb el Jordi Peix sempre dèiem som dos. El Jordi i jo, perquè érem molt amics amb el Jordi. Sempre deia, Piera, tenen dues creus de Sant Jordi i no ho saben. Bé, no, jo, el que he explicat una mica abans és que quan vaig començar amb aquest món de la pagesia gairebé tot eren homes i jo vaig veure que sempre pensava, el que he dit, pensava si una dona no és un lloc de decisió és perquè no vol i després em vaig donar compte que era que hi ha vegades perquè no podien i vaig començar a voltar i vaig voltar gairebé perquè em vaig donar compte que el que reivindicava jo, que les dones tinguessin un reconeixement com a professionals, després com a dones que s'arreglen. Jo parlava a nivell professional. Havien de tenir un reconeixement i en aquell moment l'únic reconeixement per dir que eren pageses era estar dalt a la Seguretat Social. I no hi havia cap dona que estigués donada d'alta a la Seguretat Social, o molt poques. Jo pensava que això ja venia amb el d'això. Jo no em vaig plantejar, quan vaig començar a ser pagesa, o com jo treballava i tenia un sou, mai vaig dir que em traguessin la quota a la Seguretat Social de la fulla de salari. I em pensava que anava amb la feina. I quan vaig començar de pagesa em vaig trobar que, vaig donar d'alta a la Seguretat Social i vaig veure que hi havia poquíssimes dones. L'única manera de tenir el carnet, entre cometes, de ser pagesa és estar d'alta a la Seguretat Social. I vaig voltar per tot Catalunya, per tot Espanya, vaig fer un munt de quilòmetres dient a les dones que es donessin d'alta a la Seguretat Social, quan no em van pagar res a la Seguretat Social, era simplement per tenir aquest reconeixement dins l'empresa, perquè una cosa és la família i l'altra cosa és l'empresa. I amb l'empresa havien d'estar reconegudes. Elles mateixes deien, és que jo no soc pagesa. I jo deia, com que no és pagesa? No cal que vagis a la vinya. Què fas? No, jo deixo la canalla al col·legi i després, perquè llavors es deia col·legi, llavors es deia col·legi, jo deixo la canalla i després vaig a comprar productes per ensofetar i després vaig als de la ramaderia no sé què fer de les guies i després dic, això no és ser pagesa. Clar, em semblava que això, que no calia que anés, i a més anaven a esporgar, el temps d'esporgar, anaven... Això és feina de pagès, és feina a l'empresa. Jo penso que la gran dificultat que teníem és que l'empresa i la família gairebé sempre està junta. I aleshores no sabíem diferenciar a nosaltres mateixes. No, vull dir que una mica era culpa nostra. I aleshores doncs vaig apretar i algú va creure que la feina que estava fent arreu de Catalunya i Espanya dient que es donessin d'alta a la Seguretat Social perquè havien de tenir reconeguda la seva feina, les dones s'havia de reconèixer.
I aleshores em va trucar un dia la consellera, que jo precisament estava discutint un preus de la DIF perquè no volien pagar, que passaven els trens o no sé què, i em truquen per telèfon i dic, ostres, la consellera, què passa? Diu, soc la consellera. Diu, és que em creu que has de tenir la creu de Sant Jordi. Dic, no cal, dic, és que estic enmig d'una negociació, no cal. I llavors em va dir, escolta, és que no m'has escoltat bé. I bueno, diu, les dones totes m'heu dit el mateix, que no calia, que fèieu la feina que tocava. Diu, i els homes immediatament m'han dit que sí, també sou diferents. És que és molt discreta, la Maria és molt discreta. Bueno, ja està, per això tinc del 2005, l'únic que era bastant jove, i els més grans em deien, els que hi havia allà, que ja era una parafernàlia, una alfombra vermella i tot això, em deien, per què tu tan jove te l'han donat? Dic, mira, jo que sé, perquè me l'han donat, dic, li deia. Perquè te l'has guanyat. I ja està, era per això. Bueno, us he fotut un rotllo, ara. No, molt interessant, molt interessant. Algú més vol fer una pregunta? No hi ha preguntes. Jo Maria tinc una pregunta. Sempre he pensat, i ara m'he vull, penso que ho he dit, perquè tu és una creu de Sant Jordi, una dada important. Jo sempre he pensat que la pagesia, home i dona, és una professió de seguretat nacional. I els pagesos que teniu tanta... I es va veure amb la pandèmia, que vam menjar gràcies als pagesos. Llavors, no sé com s'ha d'articular, però tu que tens molts contactes, igual que l'exèrcit està considerat de seguretat nacional i el subvencionen i no tenen cap dificultat per viure, penso que els pagesos, quan hi ha una pedregada, hauria d'haver una partida amb tots els pressupostos de l'Estat i de la Generalitat per dotar els pagesos quan tenen pèrdues, perquè el pagès no s'hagi de preocupar sempre del cel. Això no hi ha manera d'articular-ho? Bueno, hi ha assegurances, Assegurances sí, però les pagueu. Bueno, sí, però hi ha assegurances i es compensa una part. Per exemple, amb l'horta jo no hi he assegurat mai perquè és un desastre per mi. Vull dir que és supercomplicat. Ja costa fer agricultura ecològica i explicar que aquí tens ara enciams i aquí tens no sé què, i sobre l'assegurança és igual de complicada i no hi he assegurat mai. Evidentment, per la pandèmia, com érem sector essencial, ens va tocar treballar més que mai. Em sembla que ho vam patir, almenys nosaltres amb les cistelles ho vam patir de manera brutal, perquè no trobaves ningú per la carretera, perquè anàvem dos per repartir i et deies que dos no hi podíem anar. Al final vam acabar amb el llibre de família, perquè potser que anàvem a repartir amb el llibre de família i deies que cada dia dormim junts, deixem-nos a repartir junts. I no, vull dir, havies de portar el paper on anaves, d'on venies, vull dir que va ser complicat. Llavors érem essencials, sí. Després també reivindico els productes de prop, perquè jo també entenc que és molt més còmode anar-te'n al súper i comprar qualsevol cosa. I després el que un producte ecològic és com més car, jo et diré que és un mite, que potser sí que et costa una miqueta més, però això per la salut és baratíssim. Per tant, que això s'hauria de tenir en compte també, clar, evidentment que hi ha tantes opcions que és perfecte, i menjar producte de temporada, això és molt important. Algú més s'anima? Ja que les teniu aquí, tenim la sort de... Clar, no sé si en coneixeu més gent que s'hagi dedicat al món de la pagesia sent dona. Jo una mica amb aquesta línia que es comentava ara, que vas al supermercat i trobes molts productes, hi ha grans multinacionals que s'estan quedant grans extensions de terra per produir a nivell industrial. Com veieu el futur? Com es pot arreglar tot això? Perquè com bé dius, venen productes que no saps què hi han posat, perquè aquí hi ha una normativa d'insecticides, de pesticides i tot el que no es pot posar i heu de tractar d'una manera determinada, i venen productes de no sé on, de molts llocs, que no saps allà perquè en els seus països aquests productes no estan prohibits. I això per la salut no sabem encara com pot anar. Com es pot protegir tot això, aquest producte de proximitat? Perquè realment no té res a veure
uns espinacs collits del matí que te'ls menges a la tarda o aquella setmana, no pas un producte que ha anat passejant per càmeres i passejant i que amb avions, clar, també té empremta ecològica tot això, depèn d'on vingui. Com veieu el futur de la pagesia en general? Va, Núria. Va, Núria, diu ella. Tu m'apretes, vinga, va, Núria. La Núria, li costa. No, El micro no és el micro, no, és aquest d'aquí que li costa. És que com dius moltes coses, Maria, dius que sembla que són cares i realment són molt cares per la salut. Totalment. Exacte. Sí, sí. Totalment. Bé, també, i aquí ho dic ja directament, perquè com a Maria Rovira i com a Unió de Pagesos estem en contra, a Gelida s'està fent un agroparc important que se'ls està donant molts diners, que al final serà com un parc temàtic i a més que posa producte sostenible, simplement quan aneu a comprar mireu l'etiqueta d'on te ve, perquè poques vegades ve d'aquí prop. Vull dir que és maco, a més l'opció és comprar on te vulguis, però s'està malmetent un de territori, el medi ambient s'ha anat a fer punyetes i continua estant endavant en subvencions. Abans dèiem de les subvencions, els pagesos no arriben, però per segons qui arriben molts diners. I aleshores que ens destrossaran el territori per el que és, no sé què estratègic, projecte estratègic o alguna cosa així. Això nosaltres no hi apretarem i ho diem i ho fem públic, però és també l'administració que ha de saber qui diu que és prioritari o no és prioritari. Per exemple, nosaltres als 65 anys, com fa 65 anys, explotació agrària prioritària és tenir una sèrie de drets, diríem, home, ja has de ser, et volem, i tens unes consideracions en algun aspecte, no? Als 65 anys et treuen d'explotació agrària prioritària, et treuen de tot arreu, encara que tu continuïs treballant, continuïs pagant els impostos, continuïs, per exemple, amb ecològic, continuïs pagant pel que produeixes, perquè has de pagar per produir i el producte que produeixes, tens la satisfacció que tens un certificat i que no te'l poden discutir. Però, bueno, aquesta balança no som nosaltres, potser sí, nosaltres apretant sí, però després hi ha una gent que agafa la responsabilitat i ha de decidir què s'estimen més. I sobretot, quan compreu una cosa, mireu els productes. L'altre dia vaig veure per internet que un senyor va anar a comprar peix en un supermercat d'aquests grans, i jo no faig propaganda de ningú, ja cadascú que s'ho busqui, i diu, fins ara anava a comprar peix i ara ha tancat a comprar peix, sardina, brat, coses d'aquestes barates, que és peix bo, però acabat de portar de la llotja, diu, i està la mar de bé, i jo anava a comprar-ne, diu, ara vaig anar allà, han tancat la peixateria, està tot amb el lineal, per tant perfecte, el continues veient fresc, el continues veient maco, però després com ho gires veus, no sé què, no sé quantos, això què vol dir? Que ha posat un munt de conservants que per la nostra salut no va gens bé. Vull dir que quan vas al supermercat en lloc de córrer és mirar d'on te ve i com és, no? Vull dir que n'hi ha alguns supermercats que ho estan posant molt maco i que vas allà i ho compraries tot, també és important mirar la procedència, perquè no sempre és un producte fresc o és un producte d'aquí. Expliqueu-me una mica això de l'hereu, que no he acabat d'entendre. El per què l'hereu es queda tot sempre. Això fa molts anys, quan jo era petita, ja som bastant gran, anàvem a un poble de Messamont de Cervera, ja tots els estius, i allà hi havia 3 germanes, 3 cosines meves, i quan va néixer ell, tot va passar per ell. I les altres gairebé que passaven alguna vegada ara hi ha, però bueno, encara n'hi ha de llocs, i encara hi ha algun lloc, i per allà la Catalunya central, per allà a Berguedà i per allà. Aquí mateix, a Messamont de Cervera, un poble que es podia, que no està gairebé ni al mapa.
Això no té remei. passava d'hereu a hereu i jo, clar, va néixer a l'hereu. I les pubilles que deien aleshores, ara... Sí, les pubilles. I ja hi havia un vers que a mi me'l van fer prendre i no entenia per què me'l havien fet aprendre. I jo pensava, tan petita, més jo com era així, que explicava els versos i feia aquelles coses per Nadal i per això, i em van explicar el vers de la pubilleta. I jo me'n recordaré sempre, perquè vaig pensar, hosti, aquest vers de la pubilleta, que al final la pubilleta de tristesa es va morir. Colló, ai, perdó. Però era perquè va néixer l'hereu després, i la pubilla ho tenia tot, i després va néixer l'hereu i la pubilleta es va quedar tan trista que es va arribar a morir. I jo vaig esperar 40 anys a poder ser la pubilla, perquè va néixer l'hereu. L'hereu ho tenia tot, no saps tu el que hi havia en aquest poble? Sí. Aquest tio meu, amb Magí, que sí. I les germanes són les pobres desgraciadetes, inclús hi va haver una que va tenir un nen deficient, que va morir en Cotolengo, que això està a Barcelona i tot això, i ni per què ella va tindre una ajuda. Escolta, això és molt trist, Sí. Que uns els hi soldi tot i els altres... Bueno, però era així. Encara és així, perquè jo hi he entès amb tu, encara fa així. No, ara encara hi ha llocs així, perquè allà per allà Berga, Solsona i per allà, jo vaig estar en una reunió de dones i encara ho defensaven, que vaig pensar, tela marinera, primera, malament per l'hereu, perquè potser l'hereu no li interessa gens la terra, i malament per la pubilla perquè es queda una mal de baix i una mal darrere. De totes maneres, ara, per exemple, jo penso que vaig tenir una sort que passés fos l'hereu, un així després. Per què, això? Jo vaig tenir una sort perquè com em van dir que ja no tenia res allà a aquella casa, bueno, res, era allà a aquella casa, em van deixar estudiar i vaig anar a estudiar a Barcelona. Vaig ser l'única que vaig estudiar batxillerat del meu poble, vaig anar a estudiar a Barcelona i això jo penso que era bo per aquella època, perquè jo parlo d'anys, vull dir... Si no es pot arreglar això, jo ho trobo una barbaritat i No, ara, jo penso que ara és diferent, Penso que passa poc, això, ara ja. Ara poden reclamar la legítima que diu. Bueno, la legítima sempre la tens. La legítima sí, però la legítima és 4 vegades, Exacte, pot ser de més o de menys. Sí. La legítima encara la pots tenir, vull dir, no queda sense res de res, però evidentment amb dificultats, amb vegades. Però això no és la pagesia, això és tot arreu. Jo crec que van matar aquí a Montserrat, aquesta empresa que era. Ah, sí. Penso que era alguna cosa així. Aquest el mango, Penso que era una cosa així. Allà treballava la meva neta i quan es va morir aquest senyor la van fotre fora, tal com ho sé. Doncs moltes gràcies i recordeu que demà continuarem. Gràcies a vosaltres. I demà esteu convidats al set d'experiència.